les violències contra les dones. Us demanaré ara un poquet de silenci i respecte durant tot l'acte i com a coordinadora d'Igualtat del centre, acabaré pronte, només simplement vull donar les gràcies. Gràcies a tot el professorat, als tutors i a les tutores que han sabut crear espais de reflexió i de sensibilització durant aquestes setmanes. Gràcies també al Departament de Dibuix, que ens ha cedit el seu projecte d'Obre els ulls. Gràcies al Departament de Música, que mai ens ha donat una negativa davant les nostres propostes. I gràcies a l'alumnat, que sou vosaltres, que avui participeu amb responsabilitat i respecte, com a espectadors, però també com a protagonistes d'un futur que esperem que siga millor. Gràcies a la Comissió d'Igualtat i Convivència, pel vostre esforç i per la vostra implicació constant. I sobretot gràcies a Mari Carmen Santolària, que des del Departament d'Estètica es va empenyar des d'un principi que aquest acte havia de ser sí o sí. També agrair al nostre equip directiu el suport i el fet de comprendre que la igualtat és una línia educativa essencial. Gràcies també a la regidoria d'Igualtat des de l'Ajuntament per la seva col·laboració, per recursos i la presència al costat sempre de les nostres accions. No vull deixar-me d'agrair a totes les dones de les diferents associacions del poble que avui han volgut col·laborar en aquest acte. Les dones de la tercera edat, les dones del grup de danses, les dones de l'associació de boixeteres. La vostra col·laboració és per a nosaltres valuosíssima. Avui ens reunim per recordar les 38 dones assassinades, segons el recompte oficial, però també per a reafirmar el nostre compromís com a comunitat educativa, educar en el respecte, en la igualtat i en la convivència pacífica. Ara dono pas a Maria i a Eva, que són dues alumnes del GAF, del grup d'acció feminista del centre, i elles vos llegiran el manifest. Bon dia a totes i a tots. Avui, com cada 25 de novembre, ens reunim per obrir els ulls. Obrir els ulls davant d'aquesta situació que ens és més còmode no veure, normalitzant tindre tots els dies a les notícies noms de dones que han sigut maltractades, violades o fins i tot assassinades. Perquè la violència de gènere no és un fet aïllat que ocorre lluny d'ací en algun lloc desconegut. És una realitat que desgraciadament travessa per tot arreu, fins i tot a les nostres carrers, a les nostres centres educatius o a les nostres cases. I s'ha de dir prou. Prou aquesta societat patriarcal que continua justificant, minimitzant o invisibilitzant les agressions cap a les dones. I davant d'això no podem ser neutrals. Callar és consentir i mirar cap a un altre costat és agreujar el problema. Però detectar aquests fets no és gens fàcil, perquè la violència de gènere no és només un colp o una agressió física. També és una mirada, un insult, un control disfressat d'amor o una humiliació. És també el silenci que acompanya a qui ha patit i no s'atreveix a parlar. És la por que se sent en caminar sola de nit o la desconfiança que moltes viuen cada dia. Per això, cal entendre que la lluita feminista és una lluita per la llibertat de totes i tots. Ser feminista no està en contra dels homes, sinó estar contra les desigualtats que ens fan mal a totes les persones. El feminisme no busca superioritats, sinó equitat. No vol dividir, sinó construir ponts. Vol que deixem enrere els rols imposats i tots aquells els estereotips que ens limiten. I per això cal que obrim els ulls. Encara que sembla que no, ací, a l'IEXEVIC, aquesta lluita també té sentit. Perquè ací, entre nosaltres, és on podem començar a canviar les coses. Quan defensem una companya que és insultada per com vesteix, quan donem suport a un company que trenca amb els rols tradicionals i s'atreveix a mostrar-se tal com és. Quan convertim les nostres aules en espais segurs on es puga parlar, debatre i expressar sense por al judici o a la burla. Així que aprofitem aquesta data tan assenyalada, el Dia Internacional de l'Eliminació contra la Violència de Gènere, per alçar la veu per a aquelles que no poden, per
per les que continuen lluitant per ser escoltades i per recordar totes aquelles que han sigut silenciades, i estem obligades a continuar. Hem de pensar, per un moment, en totes les dones que han patit o pateixen maltractaments, o en tots aquests xiquets que els passa el mateix degut a la violència vicària. Cadascun tenia seus somnis, la seva vida. Algunes, pot ser, viuen molt prop nostre. I si el dolor d'aquestes víctimes no es commou, aleshores és que hem perdut la nostra humanitat. Per això avui, més que mai, hem de recordar els seus noms i prometre que no quedaran en l'olvid. Per això avui, durant aquest acte, tenim l'oportunitat de reflexionar i obrir els ulls. Cada missatge i cada gest és un pas més cap a una societat més justa i segura per a totes i tots. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia de memòria, reflexió i compromís. La por no es amor. Carilenia 40 anys. Per cada vida arrebatada, justícia. Caterina, 49 anys. Per elles trenquem el silenci. Dorín, 78 anys. No més culpabilitat. Eva, 36 anys. No més por. Andrea, 34 anys. No més terror. Joana, 79 anys. El patriarcat mata. Josefa, 76 anys. Els seus noms continuen vius. Diana, 48 anys. Ni una vida més perduda. Marta, 44 anys. Mai oblidarem el seu valor. Rocío, 54 anys. Mai va pensar que l'amor faria mal. Míriam, 35 anys. Per cada vida pèrdua, un compromís més ferm. Maria, 38 anys. No és un fet aïllat, és violència masclista. Pilar, 50 anys. Cap assassinat hauria d'haver passat. Maritza, 49 anys. No era amor, era control. Junieta, 43 anys. Per cada vida arrebatada, justícia. Marisa, 61 anys. El seu llegat és la nostra lluita. Alejandra, 42 anys. La culpa no va ser meua, ni d'on estava ni de com vestia. Susana, 49 anys. Per elles trenquem el silenci. Mari Carmen, 57 anys. La seva vida no serà oblidada. Romy Virginia, 41 anys. La violència no té justificació. Josefina, 62 anys. Ens volem vives totes. Dolores, 86 anys. Tolerància zero. Mercedes, 78 anys. Cada no és una vida truncada, no una estadística. Ilham, 34 anys. El silenci mai protegeix. Rosalia, 54 anys. Darrere de cada nom hi ha una història que mereixia continuar. Mercedes, 47 anys. La seva absència ens obliga a actuar. Ginesa, 64 anys. Mai va pensar que l'amor faria mal. Jacqueline, 28 anys.
La igualtat és l'únic camí. Eva, 83 anys. Que cap dona torni a tindre por. Verónica, 46 anys. Recordem el seu nom, no oblidem la injustícia. Yolanda, 53 anys. Cada dona assassinada és un fracàs col·lectiu. Marta, 21 anys. No és un fet aïllat, és violència masclista. Ainhoa, de 9 anys. Parlar salva vides. Sandra, 47 anys. Els seus noms continuen vius. Eugènia, 49 anys. Per elles trenquem el silenci. Cristina, 37 anys. Sílvia Maurici, 38 anys. Pilar, 60 anys. Per les que ja no estan, per les que encara tenen por, per les que vindran.
Ens volem lliures i sense por. Obrim els ulls. L'acte ja s'ha acabat.